Hola, benvinguts a Blanes, a l'inici de la Costa Brava. Som en Tomàs i en Jordi, som Befree Sports i nosaltres al final som dos amants de la natura, dos amants de l'esport i dos amants de fer activitat esportiva sigui on sigui, al mar, a la muntanya, on sigui. I d'aquestes passions doncs, neix Befree Sports i neixen la Costa Brava Stage Run, que és on ara sou, i la Pyrenees Stage Run, que és una altra cursa per etapes que fem al Pirineu. A nosaltres ens agrada dir que més que dues curses són dues experiències, perquè van una mica més enllà del que ve a ser l'habitual en les curses de trail running. Per si no la coneixeu, la Pyrenees Stage Run, com deia, és una cursa també per etapes de 7 dies, que la fem al Pirineu. Són 240 quilòmetres i 15.000 metres de desnivell positiu. És una cursa que fem en equips de 2 i que passa per 5 parcs naturals, que recorre gran part del Pirineu català i passa un parell d'etapes per Andorra. I tot seguit us deixem un vídeo perquè hi feu una ullada.
Doncs com he dit, a Bifree Sports deia que érem en Tomàs i en Jordi, però en realitat som molta més gent. A cada una de les curses que organitzem som un equip de més de 50 persones, on hi ha des de marcadors, desmarcadors, avituallaments, controls, l'equip de fotografia i de vídeo, l'equip de fisioteràpia, l'equip mèdic, etc. La logística del vostre equipatge, la logística de sortides i arribades, moltíssima gent que segur que em deixaré algú. Així que gràcies a ells això també és una realitat. I com no, també hem d'agrair als nostres sponsors i partners que formen part d'aquesta aventura. Principalment a Tuga, que és una empresa de roba tècnica esportiva de primera qualitat del nostre país, que des del primer dia estan amb nosaltres, ens van donar la primera empenta i ja són uns companys inseparables de les curses que organitzem. I des d'aquest any podem comptar, per sort, amb la marca Garmin, que és una empresa molt reconeguda en el sector de l'electrònica, esportiva sobretot, i és molt important en aquests esdeveniments que nosaltres organitzem, tant potser per seguir un track, com nosaltres sempre recomanem, com per saber constants vitals o constants de rendiment que el nostre cos transmeti durant els quilòmetres. I també agrair als sponsors tan institucionals com el Patronat de Turisme de la Costa Brava, que també ens ha ajudat molt en aquesta aventura del turisme esportiu que vam començar ja fa uns anys, com a la resta de partners i d'institucions que ens ajuden i que aquí podeu veure. I ara que ja hem parlat una mica de qui som nosaltres, anem a parlar una mica de vosaltres, dels que veniu a la cursa. Com podeu veure aquí, som uns 90 corredors i corredores, més o menys. Hi ha 17 nacionalitats diferents, cosa que és increïble, donats els temps que corren. Som un 40% de dones i un 60% d'homes, l'edat mitjana són 44 anys. El corredor amb més experiència que tenim és en Juan Perucha, que és de França, i el més jove és en Pierre Marcon, que també és de França. I també, ojo amb la dada, tenim moltes persones que han vingut a les 3 edicions que hem celebrat de la Costa Brava Stage Run, que les podeu veure aquí, en José i en Pedro González, en Cisco Garrido, en David Govern, en Georg d'Àustria, en Jorge Piernas, en Cohen i l'Anna Garrido. I ara que ja sabem qui som nosaltres, qui sou vosaltres, a veure, a què m'he apuntat, no? A nosaltres, com us he dit al principi, ens agrada dir que intentem fugir una mica del que és habitual. Per tant, hem intentat trobar un equilibri entre l'esport, un lloc increïble com és la Costa Brava, i una experiència social que, tot i l'època que estem vivint, creiem que és molt important, i amb les dades que hem vist de nacionalitats i de gent, creiem que si ho aprofitareu sereu molt afortunats. Així que endavant. Bé, ara us parlarem una mica del manual d'instruccions de la Costa Brava. Teniu un racebook en paper, el teniu en format digital, teniu un mapa de Google que hi podeu trobar cadascun dels punts, tant si sou acompanyants com si sou els corredors, un cop a l'arribada per accedir a l'hotel. Tot això ho teniu a la vostra mà. També a la bossa del corredor teniu un mapa de les 3 etapes amb els seus perfils. Al final el que volem és que ho tingueu tot a la vostra disposició i tot i això, amb qualsevol dubte ens pregunteu i us ho farem saber de la millor manera que puguem. Doncs seguim amb el manual d'instruccions de la Costa Brava Stage Run. Comencem per el servei de fisioteràpia. A meta tindreu un servei de fisioteràpia. És un massatge de descàrrega d'uns 10 minutets, no us espereu un massatge d'1 hora. En tot cas, serà un massatge que us anirà bé per acabar l'etapa i començar la següent en condicions. Hi haurà una llista d'espera quan arribeu, així que us apunteu el vostre nom i us cridaran. També en la bossa del corredor teniu una bossa de tela petita amb el nom de la cursa. En allà hi podreu posar les coses que vosaltres vulgueu tenir just quan arribeu a meta, perquè la meta no està enganxada a l'hotel, no? Llavors aquesta bosseta la podreu portar fins a la sortida, ens la donareu a nosaltres i us la trobareu tan bon punt arribeu a l'arribada.
Pel que fa a l'equipatge, el mecanisme que nosaltres seguim doncs, és que el primer dia, el divendres, ens donareu els equipatges en el moment del check-in, és a dir, just abans de sortir la cursa, i us el trobareu directament a l'hotel, no a l'arribada, sinó a l'hotel. Podreu anar tranquil·lament fins allà i allà us trobareu l'equipatge. Els següents dies el que farem serà que al matí, just abans de marxar amb l'autobús cap a l'inici de l'etapa, ens donareu l'equipatge just a la sortida de l'hotel i us el trobareu també a l'hotel següent. I l'últim dia, a Portbou, el podreu recollir quan arribeu a meta, abans d'agafar l'autobús o abans de marxar a casa, com vosaltres vulgueu. Pel que fa al sopar i al briefing, a la nit, com podreu veure en el programa, el divendres a la nit farem primer el briefing a les 7:30 i després farem el sopar. En tot cas, el briefing, el que farem allà serà l'explicació de l'etapa següent, veurem les fotos i el vídeo de l'etapa que haurem celebrat i també el que farem serà els podis de l'etapa i els líders. El divendres farem el briefing i després anirem a sopar i el dia següent primer soparem i després farem el briefing, però en tot cas ho teniu tot en el Racebook. En quant a la comunicació, com haureu vist en els mails, doncs nosaltres ens agrada comunicar-nos per mail, però també sabem que la missatgeria instantània funciona molt bé, per tant hem fet unes llistes de distribució a les que us podeu apuntar, teniu la informació en els mails que us hem enviat, de WhatsApp. Llavors aquestes dues vies de comunicació són les que utilitzarem normalment. I finalment, tant per vosaltres, per saber una mica com ha anat l'etapa, com per la família que us vulgui seguir o els amics, tindreu l'enllaç de Chronotime, on podreu fer el seguiment en temps real de la cursa, on us el podran fer, i en tot cas nosaltres cada dia penjarem també les classificacions a la nostra web. I per acabar amb el manual d'instruccions, la normativa Covid. Aquí la podeu veure perfectament, el que nosaltres recomanem. El més important de tot, al final, és que en el moment de sortida i d'arribada, que és on ens apilem més, porteu mascareta, perquè és un esdeveniment, costa molt organitzar aquestes coses en aquesta època i és el més important, que puguem seguir-ho fent i s'ha de complir aquestes normes. Llavors també, com direm després amb el reglament, el menjar als avituallaments no es podrà tocar, ni els avituallaments durant cursa ni al final, sinó que nosaltres us donarem el que vosaltres vulgueu, us ho posarem en uns plats i ja està. Està completament prohibit tocar el menjar. Bé, doncs passem ara una mica al reglament de la cursa. Primer de tot, en quant a marcatge, tota la cursa estarà marcada, però sí que nosaltres insistim molt en què porteu els tracks al rellotge. És molt important perquè per molt que nosaltres marquem no podem controlar tot el recorregut. Nosaltres marquem el dia abans, ho repassem el mateix dia, però poden haver-hi trams, passem per zones molt poblades i poden haver-hi trams que ens treguin les cintes o que passi alguna cosa fora del nostre control, que és molt recomanable avui en dia amb aquests rellotges que portem, que la majoria podeu carregar els tracks, doncs que els porteu, nosaltres els hem enviat i és molt recomanable per poder seguir en tot moment la cursa i no perdre-us. Quant als avituallaments, tindreu un avituallament cada 10 quilòmetres i bé, en els mapes i perfils que us hem enviat estan perfectament indicats, no heu de patir per res, els avituallaments tindreu de tot. Aquest cop amb la Covid no podeu tocar el menjar, seran nosaltres els voluntaris que us ho donarem, però ja tenim l'experiència de la Pirinès i ha funcionat molt bé, així que anirà molt bé. Quant als temps de tall, són molt importants, i més ara que el dia és molt curt i bé, si els temps de tall estan per seguretat, estan per vosaltres, perquè si no se'ns farà de nit i perquè si no és un perill el fet de passar-nos. Per tant, són uns temps de tall correctes que es poden fer perfectament caminant a les pujades i trotant en el pla i baixada, a les baixades que es poden. I no heu de patir per res, però són importants, és a dir, tingueu-los en compte en els punts de control i els avituallaments,
perquè si aneu tard és un indicatiu de que possiblement se us faria fosc i us hauríem de retirar de la cursa. Categories i trofeus, doncs tenim bàsicament les dues modalitats de cursa, en categoria masculí i femení, i hi haurà una medalla per als 3 primers a cada etapa i després l'últim dia un trofeu per als 3 primers de la classificació general els 3 dies. En quant a abandonament, simplement comentar que us podeu abandonar en els avituallaments normalment o en un punt de control, o si hi ha un problema, doncs ja us vindríem a buscar en el punt més proper d'on tingueu el problema. Però important, si us heu de retirar el primer dia i l'endemà us trobeu bé, podeu tornar a sortir, no vol dir que no pugueu sortir. És a dir, al final aquí hem vingut a gaudir de la cursa i si us heu de retirar no vol dir que no pugueu continuar els altres dies. I finalment, en quant al material obligatori, us ho hem enviat per mail, ho teniu molt clar, només un petit detall, tot el tema de roba d'abric, nosaltres som conscients que estem a la Costa Brava i ho valorem una mica segons la previsió meteorològica i veient la previsió que tenim no us demanarem res de roba d'abric perquè no hi ha cap indici de que hagi de fer fred ni tan sols vent. En tot cas, si hi ha algun canvi, el dia abans de l'etapa ho diríem, però en principi amb aquest tema no hi ha d'haver res. I el reste de material ja ho heu vist, nosaltres ho comprovarem abans de la sortida i res, a córrer. Va, doncs per ja anar acabant, jo crec que el que més ganes teniu de veure, que és una mica el briefing de la primera etapa, 22 quilòmetres, 900 metres desnivell positiu, sortida a les 12 del migdia i temps límit 5 hores. Teniu 2 avituallaments principals, el quilòmetre 9,5 i el 17,5, però entre aquests 2 avituallaments us trobareu un avituallament líquid, no fos cas que us deshidratéssiu. Així que podeu anar tranquils que cap problema en aquest sentit. Primera part de l'etapa, fins al primer avituallament a Lloret, és una part molt més corredora que la segona. Passem per trams de muntanya i per alguna platgeta, però també es passa per algun passeig com el de Fanals i per zones que són força corredores. Encara que veieu molts puja i baixes, sí que hi ha unes escales, hi ha un tram nou que els que hagueu vingut a les altres curses doncs baixarem a Cala Bona, a la Cala Sant Francesc, que per aquí no hi passàvem abans, i després fem un camí de ronda i pugem per unes escales directe cap amunt. I bé, al final això ens ha escurçat una mica l'etapa i com dic, és força corredor i per començar està bé. Després de Lloret de Mar, que tenim el primer avituallament, entrem potser en una primera meitat fins a Cala Llorell, fins a Cala Canyelles, en què també fem un camí de ronda, pugem per unes escales i allà entrem en una urbanització i també aquí podeu seguir a un bon ritme. Baixem a Cala Canyelles, aquí teniu l'avituallament líquid, i llavors una pujada per carretera bastant dura. Aquí algú podrà córrer, però algú no, perquè tot i ser carretera puja fort. I a partir d'aquí comença la part més tècnica ja. És una baixada molt forta fins a Cala Morisca, una cala preciosa, i aquí ja ens trobem pedres, ens trobem platja, ens trobem, per sort, el segon avituallament per agafar forces, i els últims 4 quilòmetres que són un no acabar de pujar i baixar, que sembla que no s'acabi mai i a més és lent. Vull dir, no penseu, ui, ja em queden 4 quilòmetres, perquè són molt lents aquests últims 4 quilòmetres. És important aprofitar l'avituallament de Cala Llorell, és molt important. I molt solitaris perquè no hi ha accés, vull dir, és qüestió de fer-los i arribar a Tossa. Quan arribeu a Tossa heu d'entrar al castell per un forat, que ja estarà ben senyalitzat, pugeu per dintre la zona aquesta, el casc antic del castell, i ja baixeu al passeig on tenim la meta. Us comento també el programa de demà. De nou
A 12 o a 11 i mitja farem el check-in aquí sobre el Passeig de Mar abans de la sortida a les 12, i un cop arribeu doncs aneu a l'hotel tranquil·lament, us dutxeu. El fet d'haver avançat l'etapa doncs us permetrà tenir una mica més de relax a la tarda, i a les 7 i mitja farem el briefing. Serà allà mateix a l'hotel, a la recepció ja veureu, hi ha un escenari, a les 7 i mitja, i quan acabem el briefing a les 8, tothom a sopar i a dormir fins l'endemà. Teniu els mapes tant de Blanes com de Tossa, i la previsió tots els dies sembla que serà molt bona, i per divendres doncs també comptem uns 20 graus al migdia, i jo crec que qüestió de gaudir de l'etapa i de passar-ho bé. Apa!